bye ¿Qué tal? ¿Cómo está? Ben un día mes a valencians 100% levante de televisión. La historia del nuestro segundo protagonista es la historia de trabajo, de esfuerzo, de intensidad, de perseverancia y total yo convertir en la palabra exit Es todo un gran ejemplo y es un player rebre en este programa a un valencia de pro con ves, Alejandro, Sanz Alejandro Ben a valencians en ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muchísimas gracias por la presentación que más hecho. Bueno, bueno. Molt valencià soc, soc d'Alberic, de la Ribera Alta, i el meu valencià m'ho diu tot. Te delata. <laughs> Alejandro, dic jo que la teua història de vida és una història d'èxit en l'actualitat, la però que no ha estat, eh, no ha estat no, al contrari, ha estat carregat totalment de treball, d'intensitat, d'il·lusió, de perseverància, d'esforç, eh, de, de gestió de, de vida, eh, de gestió de mental, tot allò ha convertit el teu, el teu avui en dia en un èxit. Pues, moltes gràcies Anem de nou. Principi? Anem al principi. Anem al principi i així entendreu un poquet com la vida ens espenta a poc a poc amb les aventures que anem tenint i ens va els eh, fa créixer i evolucionar i en el meu cas pues, els meus 39-40 anyets que faré aquest estiu estic molt orgullós del que he aconseguit i del que em queda per davant que tinc encara il·lusió i ganes de seguir avançant Sóc uh -huh. pues, el, el, tercer de tres germans eh, d'una família molt humil un pare obrer, ma mare, i mare de casa bueno, una majoria de persones he tingut que... ha estudiat molt des de petit, sempre he tingut pues, un talent natural en, en el que és aprendre uh -huh. i donar-me comptes de les coses i m'ha diferenciat des de ben jove eh, del resto, sempre el delegat de classe, el capità del futbol, sempre he tingut això don de, de, lideratge de manera natural, uh -huh. cosa que m'ha permitit eh, avançar molt ràpid en el tema acadèmic com te dic, eh, vaig treure molt bones notes hasta el punt en què aquells que saben que l'educació pública entrar a la Facultat de Medicina n'he hagut estudiar moltíssim mm -hmm. i vaig aconseguir fer un batxiller i un selectiu molt bo, molt fort, que em va permetre entrar, jo l'únic de la meva promoció, mm -hmm. en la Facultat de Medicina als 18 anyets. Ja estava jo allí clavat a la facultat, eh, amb pocs recursos econòmics, em va costar moltíssim, doncs treballava de cambreres fins de setmana, servint bodes, mm -hmm. sense parar, divendres, dissabte, diumenge... En estiu, amb mon pare, l'obro descarregant camions també en empreses distribuïdores pues, doncs, tot l'estiu. Tot el que fa a falta. Tot, tot el que, que, que faig a falta, faltar. perquè sempre he dit que el meu somni era molt car. <laughs> era molt car el meu somni, el que és formar-se, estar en la facultat és caríssim, mm -hmm. tot és molt car i necessita molta molta, finançació. molta finançació i al final pues, jo he tingut que aprendre a ser autosuficient. Estic molt orgullós de l'educació que m'han donat els meus pares al respecte. No m'ho han facilitat important, important. no m'ho facilitat i conformem ha fet més major he entès perfectament que és així com se, com se pulix a la, a la persona a través del sofriment i aquest sofriment porta una evolució i un aprenentatge i fa que dia, dia a dia cada vegada tingues menys por d'afrontar tot això que té. Mm -hmm. bueno, estem en a la, en la Facultat de Medicina i m'adono me que la meva manera de ser no em permet fer una salut tan institucional i sí un concepte, una marca, una manera de, de veure la salut molt més integrativa, molt més global mm -hmm. i molt més real i respetuosa amb la persona. Això la... ja en primer? Això tenia 18 anys. Mm -hmm. Faig primer, sube sang estudiant primer i aprovant-lo, em va costar moltíssim, és superdifícil, vaig, em vaig decidir anar-me a la facultat de fisioteràpia, dic jo vaig, vull una clínica privada, uh -huh. jo vull treballar de baix el meu criteri, confio molt en els meus talents i els meus dons, i vaig a fer una, una marca pròpia. Uh -huh. I ahir vaig, eh, vaig treure la, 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 carrera de fisioteràpia, mentre estudiava cursos de massatge, teràpia manual, acupuntura, uh -huh. cosetes per anar aprenent a com treballava el cos, i mh, què vaig fer? Alquilar una habitació dins d'un gimnàs, que gràcies a aquestes persones que confiaren en mi estic on estic i poquet a poquet treballant jo me n'adonava que tenia un èxit, tenia l'agenda plena setmanes, tot el món volia vindre a, sí. a la meva clínica, total, tenia dos camilletes i jo hi m'apanyava, i a poc a poc, fent un poc de capital econòmic, vaig decidir eh, pues, invertir en, Donar este, un més. en este gimnàs, en el gim d'Alberic, eh, amb socis que em vaig il·lusionar molt, en un projecte grandiós, de veres una nave espectacular, un projecte molt xulo, uh -huh. arribarem a tindre 400-500 socis en actiu, en un gimnàs de veres, tot un, un senyor gimnàs, uh -huh. eh, gestionàvem moltíssimes coses, escoleta d'estiu, piscines, hem bueno, arribat a fer moltíssim, una plantilla de 25-30 treballadors, uh -huh. I jo pues, em vaig clavar en la direcció, i Xina d'una manera molt humil, i als pocs anys treballant, treballant, al final em vaig fer el, el capità mm. d'Ixebarco. Vas agafar. El vaig reconfigurar, li vam donar un, un estil... Eh, això estem parlant del 2006, 2007, mm. 2010, mm -hmm. 2011, eh, treballant duríssim, seguia servint bodes. Seguia o sea, servint bodes. Era eh, fisioterapeuta de dilluns a divendres i els caps de setmana seguien a la Rex, al segle XXI, bueno, tota la gent de la mm -hmm. zona sap quines sales, pa, del riu verd, mm -hmm. són els grans restauradors que m'han donat casa sempre i saben el mm -hmm. treballador que sóc <laughs> i que mai m'han cangut els anells i segui siguent així, eh? treballa i estudia. No mm -hmm. i cada dia de la meva vida, els que em coneixen saben que és cert, sempre estic investigant i estudiant mm -hmm. i això me ve de, me ve de casa. Mm -hmm. I bueno, i una vegada ahir, pues, eh, vam, ja, ja conté d'ella, pues, la meitat dels meus pacients, a pesar de tindre molt bones mans i donar molt bons consells, la meitat, per exemple, tens migranya, jo te trate i estàs contenta i que bé vaig, però torna a tindre migranya. Yeah. Mm -hmm. O seguís tinguent estrenyiment, mm -hmm. o no sé per què sempre estic cansat, mm -hmm. o tinc aquests problemes a la pell. I tu anaves anotant. I jo he dit, així he de donar jo alguna explicació. I en aquest moment he de donar-me compte que tenia d'ampliar que el meu horitzó, ma mare em malaltix, eh, li diagnostiquen un càncer terminal i en molts pocs mesos Eh, pues, falta, falta he eh, vist tota la història que ningú vol viure amb sa mare, uh -huh. perquè és molt dur, veureu, els tractaments i tot, i al final uh -huh. veure el fracàs absolut de lo que és mm, l'acompanyament no, de la salut actual al malalt, i em va fer reflexionar, em va fer canviar moltíssim, vaig començar a viure una vida molt més coherent, a predicar amb l'exemple. Un cop de realitat. Un cop de realitat i vaig pensar que tenia que entendre per què les persones em malalteixen i persones que teòricament estan sanes, cauen males, moren o sempre estan anant al metge i ahir n'hi ha tot un món uh -huh. que a dia d'avui hem descobert que està relacionat amb l'estil de vida, amb el caràcter, amb la manera de menjar i de viure, amb uh -huh. tractaments farmacològics durs que tinguem de la infància. Tot uh -huh. això té molt a veure en com som d'adults, no? Uh -huh. I en aquest moment de sofriment, de gran sofriment, mor ma mare, eh, la meva vida canvia totalment, perquè per mi era la referència, no? A li ho, ho ensenyava? Vist, mare, estàs orgullosa de les notes que trac, estàs orgullosa de lo que he aconseguit a la meva empresa. Sí. Mor ma mare i se me'n va tot avall i comencé mm, realment a, a veure la vida com realment és. Uh -huh. La vida és difícil, i t'afina uh, molt i te Bé, fa... coses. Te fa... O te fas més dur i aprens i, i entens de què va uh -huh. o la vida te va superar i no vas a poder brillar. Uh -huh. I per a brillar, has que saber encarar aquestes coses i, i fer l'aprenentatge. I en aquest cas, ma mare va faltar per a fer-me més gran. Més gran. Uh -huh. I ho vaig notar. I vaig dur una vida molt més coherent. Vaig començar a cuidar-me molt millor a llevar-me eh, bicis, coses que fem els joves, no? Deixir i de fer, de destroyer, que se mm -hmm. diu... Disfrutes molt de la vida, però és una vida però molt buida. Correcte. I que al final, gràcies a Déu, uno elegeix cada vegada millor on vol estar i en qui. Mm -hmm. I va ser molt senzill per a mi per deixar decisió, així que a poc a poc vaig deixar de dur aquesta vida ociosa per a dur una vida molt més encara en el meu creixement personal, uh -huh. en els meus estudis i en la meva evolució com a professional. Uh -huh. I just en aquest moment comencen a arribar a la meva vida per ressonància persones cada vegada més interessants, que me donen eh, casa, me donen família, tens la família de sang, però en aquest cas és la, la teva família espiritual, no? Ixa, uh -huh. persones que... Que te complementen... Que te que complementen, t'entenen, te... Mm. te volen de comeres... Que com potencien millor. Saben que eres comeres i que no tens que intentar agradar uh -huh. de si no eres així i jo m'he començat a mostrar com sóc verdaderament, sóc molt honest, molt valent, per a, que, per a donar els consells de salut que dona són molt eh, en una altra sintonia a lo que la majoria Este, se diu pensament borrego o no, o esta mente colmena, que se li diu també. Uh -huh. Nosaltres hem sigut molt transgressors a l'hora de parlar de la salut perquè aquell que investiga científicament i du a terme tot allò que estudia a la clínica diària sap que no se'ns diu tota la veritat i he sigut des de fa molts anys a les meves xarxes polèmic en el bon sentit de la paraula i a dia d'avui tots els grans referents que, és, que, és, que, és, que és, se plena la boca parlant de la lluna intermitente, la vitamina D, de l'exposició de tòxics, jo ja fa deu anys uh -huh. que es parlava del blat, del gluten, de com la indústria alimentària n'ha que anar molt de cuidar, la importància de l'exercici físic i l'esport, uh -huh. del descansar bé... Ara ja és Vox Populi, tot el món, ho, dona, ho dona per fet, però alguns referents en aquest país tinguem que fer molt de soroll i primer enfrontar-nos amb moltíssima gent de l'antigua la, de ortodoxia, que segueix... Això sempre hi ha uns interessos per, per, per fer que la societat permaneixi malalta, uh -huh. sumissa, i no se n'adona que el verdader potencial del humà està en empoderar-se, en créixer i despertar, i donar-se compte que o comences a voler-te per a sanar-te, o la teva vida va ser un calvari al modo show de Truman, no? Uh -huh. eh, repetir tots els és una vida que no t'agrada, prendre decisions a la galeria, perquè el que toca és so, això i tot el món diu que a la meva edat tinc que ser així. Ti... Res, viu pels teus somnis, eh, sigues valent, lluita, ja vindrà persones que te donen el costat si te quedes sol uh -huh. i aquesta soledat és la soledat del, del campió, la soledat del vencedor. I en el meu cas m'encanta estar a soles, m'encanta sentir-me a soles perquè mai ho estic. Correcte. Perquè realment tinc al meu costat els millors, que són les persones que han triat estar amb mi, uh -huh. i que per això ho faig també. La meva família professional sap que es considera la meva família, eh? que tenim clínica, tinguem aquesta tenda... Un referent, el que estem dient, un referent a nivell, eh. ja, no, ja no de Ribera, ja no de comunitat valenciana, sinó a nivell nacional, t'has encarregat de, de, de fer-ho Xina. Tenim una clínica de salut integrativa, fisioteràpia, nutrició, entrenament, una tenda super xula, on tinguem tot el que necessita una persona per a canviar d'estil de vida i passar al costat dels desperts. Uh -huh. Els desperts ens cuidem i sabem quina aigua a beure, què comprar, quin desodorant, quina pasta de dents, quines cremes, què des de xune, si des de xune o no, com utilitzar el sol al meu favor, eh? tot el que t'estava dient, no? Uh -huh. Tot aquest conglomerat de servicis que tenen que veure en com ajudar una persona a empoderar-se, tinguem dos gimnasos, una per a pacients, una per a esportistes i si gent que vol entrenar. Entonces treballem físios, entrenadors, nutricionista, eh, psiconeuroimmunologia, que és esta salut de precisió que engloba totes les disciplines de la salut a una vega. Psicologia, nutrició, entrenament, tot lo físic. És tot lo necessari, clar. I a dia d'avui podem donar eh, solució o acompanyar en processos tan complicats com la fibromialgia, la depressió, l'ansietat, la migranya, l'estrenyiment, la infertilitat, el dolor crònic, eh, tot problema relacionat amb la tiroides, les demències, mm -hmm. efectes eh, secundaris de, de farmacologia intensa. O si sigui, fem acompanyament, com ja t'he deia, el que no va poder tindre ma mare el faig en mogolló de dones de la que me recorden a ella, uh -huh. que saben que les acompanya com un fill i elles estan encantades. Atrac un grup molt important de, de meus pacients són aquestes dones de mitjana edat uh -huh. que ningú les entén i que venen a la meva clínica interior, i que eh? estic encantada d'atendre-les, però també persones, com te deia, de les altes esferes uh -huh. Jo dic que soc, som capaços d'atendre a Jokubik, però també a la tia Conxita. Ai, oh, quina meravella de frase. <laughs> Entonces, Alejandro, tot això de ser tan transgressor, d'anar a contracorrent, no a contracorrient, eh, moltes vegades eh, enfront molta gent dient què estàs fent, què estàs dient, què diu este, què tal, quantes vegades t'han dit que no? M'ho han dit moltes vegades, però és una motivació molt gran, perquè si el 90% de la població està malalta i no sap duen un estil de vida saludable i duen una vida que no els agrada i es senten totalment fracassats, queixa, queixa, queixa. Justament, jo no vull representar aquesta part de la població, mm -hmm. jo vull representar l'altra, les persones que estan sanes, jo no tinc un d'anar al metge ni he agafat una baixa laboral per a res mai, mm -hmm. treballo i pago impostos com 100 persones, som un exemple, persones com jo, que treballem per a la gent, donem un servei impressionant a la societat, paguem tots els impostos, fem créixer, aportem tot el capital que podem a, a la promoció de l'esport i de la salut, com Manifetar. antes te, te contava. Uh -huh. esportistes que ens han demanat ajuda, eh, gent que no pot inclús menjar o no té deportives, a dia d'avui són grans referents eh, en l'esport, el running, eh, equips que els seus ajuntaments no els ajuden nosaltres els hem ficat nom, els hem uh -huh. fet aportacions per a que els xiquets tinguin eh, pues, el vestuari, uh -huh. entrenador, material... Estem parlant pues, del Club d'Atletisme de la Rabosa, del Sira, que portem ells des del 2018. Uh -huh. He fet un equip propi on ajudem a moltíssimes persones que s'anem a través de l'esport i altres venen amb nosaltres perquè trien aquest tipus d'energia que tenim uh -huh. i eh, hem passat per... per som els fixos del, del COTIF, uh -huh. que és el Torneig Internacional de Futbol Correcte. des del 2018, uh -huh. sempre hem estat ahí donant el suport. Bueno, Alejandro, i què ve, ve ara? O sea, què tens per davant? Bueno, pues volia comentar també que en la vostra casa ha estat en Juan Mar Romero, Come, claro, un anyet i mig, en, ir, en el programa de Superrunning, que el que m'ha vist ha vist que Veig el món de l'esport i de la salut des d'un punt de vista super actualitzat. Una perspectiva molt poc convencional, però molt certera. Ens dona uns resultats espectaculars i tenim la casa plena de gent meravellosa. I seguim, te deia que tinc més il·lusió que mai ara que complis és meus 40. Estem plens de projectes molt interessants que aniré a poc a poc. Anem a dir que estan en secret. Però que, però que són que molt il·lusionants i que estem millor que mai. Realment, mm -hmm. a dir, avui tinc un complex en Alberic molt xuló que t'anime que vingues a conèixer en persona, que veuràs que de veres... Sí, no, la referència que tinc del nostre director és meravellosa. Que és es estar molt orgullosos i això que hem patit tot això del Covid, 2019-2020, aquells que són xicotets empresaris, han sigut molt damnificats per unes polítiques molt poc acertades, no hem rebut ajudes, mm -hmm. jo he perdut part de les, la meva empresa d'esport, gràcies a Déu tenia l'empresa de salut, mm -hmm. que era essencial i no me la poguerem tocar, però tot el, el gimnàs que la gent que en coneix teníem durant 15 anys, el vam tindre que tancar, tancarem la gestió de, la, de les piscines que teníem, mm -hmm. una autèntica desgràcia quan parlem a nivell material, però quan parlo a nivell de lo que he soltat i el que m'ha ajudat a entendre com funciona el món, li dono les gràcies a tota aquesta gent, que no ens ajuda, però que ens fa més fort. Que ens fa més forts. I que el dia de <laughs> demà som tota una revolució, tots aquests joves empresaris, que som, vamos, tot un torbellí Correcte. de noves idees, de vanguardia. De fet, acompanya moltíssims CEOs, uh -huh. a, a, di a dirigents d'empreses i tal, que venen a que els ajudi a, a ser la millor persona, mi. no uh -huh. cremar-se pel camí uh -huh. i a descobrir els seus talents, els seus somnis i com dur un estil de vida que te permetisga que aquest espírit, aquest cervell, pugui treballar a una alta vibra, no? a la, la major intel·lectualitat possible per a prendre bones decisions. I això ens ha donat també molt de renom així uh -huh. en la capital, eh? de veres que uh -huh. veig gent molt interessant, empreses molt grans que també ens donen eh, suport, per exemple, en el nostre projecte esportiu, com Big Bike, el Salud des d'ací, o el grup de Gelo València, Miguel de Vicente, gent molt coneguda sí. i que m'han donat molt, molt de costat i que estic molt agraït perquè com t'he dit, el suport que no hem rebut des d'unes institucions l'hem rebut per la gent... La mateixa societat. De la societat, que val la pena i que per això estem allí. Clínica mm. Alejandro Sanz va, va seguir creixent i denunciant tot el que no és just i correcte i donant per una salut verdadera i per la promoció de l'esport de les persones que realment valen la pena. Pues eh, Alejandro, eh, ha sigut un plaer eh parlar de, tu, parlar de la teua història, de tu a tu, tan propet, que comptes a la gent no? com una persona. Has començat fa molts anys la teua història molt humil, el xicotet de tres germans que, que va tindre que, que lluitar molt, i i que després pensa que és exemple, no, de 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 que deixes de no, no, és que és que jo estic convençut de del que del que vinc, del que pense, del que crec, del que he estudiat i i, i ningú me va quitar, esa me va llevar esa idea del del cap tot un exemple. Gràcies, Alejandro, mol, mol, enhorabona. Moltes gràcies a tu de veres gràcies. i i, i me donar-les gràcies Clar. a totes les persones que m'han donat costat, perquè de veres que són tan importants. Mm -hmm. que per això ho faig. Aplaudiment! Gràcies, Alejandro. I a vosaltres eh, també moltíssimes gràcies per estar ahí un dia més en Valencians eh, 100% compartint històries tan interessants de vida com la del nostre convidat d'avui, Alejandro Sanz. Gràcies i fins la pròxima.